Hola família, ja som aquí amb el segon llibre d'aquest canal en el que continuarem amb el mateix. L'Emma Marmi ens col·labora fent entrevistes i demanant coses del llibre com si vosaltres vinguéssiu a la parada i no sapiguéssiu de què va. Ara avui us vull parlar de danses tradicionals del Berguedà, un recull històric, musical i coreogràfic de cançons del Berguedà. Aquest llibre qui l'ha fet? Aquest llibre, per un costat, l'han escrit la Maria de l'Agua i l'Eloi Escopià, però he de reforçar que hi ha darrere la berguedana de folklore total, que els han donat molt de suport i molta feina a l'hora de trobar les cançons, les danses, buscar reculls històrics i tot plegat. Aquí hi ha la partitura? Sí, aquí trobarem la partitura, hi trobarem la lletra i la coreografia de totes les cançons. Per exemple, aquí hi surt tota la gent del poble o només unes persones? En aquest cas, són moltes danses de molts pobles de la comarca del Berguedà. Té la gràcia que hi trobareu fotografies antigues d'aquestes danses, ja que hi ha algunes que s'ha trobat recull històric i ja no es ballen, i moltes d'elles que encara es ballen també. Aquí, en aquest llibre, diríem, és en blanc i negre, en color... És en blanc i negre, això ens li dona més antiguitat, li dona més ganes amb aquest format, amb aquesta història més fàcil. També suposo que deu ser un tema econòmic, perquè sempre és més fàcil editar en blanc i negre que no pas en color. De quina època és? Trobarem danses de principis del segle XVIII, del XIX, i trobarem danses que ara encara s'estan ballant. La gràcia d'aquest recull és això, que tant hi ha una part bibliogràfica, de treball d'arxius, com una part de camp, de recerca d'encara el que es balla actualment i tot. Hi ha el CD per ensenyar com sonen? No, però sí que té una cosa molt bona, que són les partitures. Això és molt agraït pels músics, ja que ens facilita molt la feina a l'hora d'interpretar o d'entendre aquelles cançons. I les coreografies també. O sigui, hi ha dibuixada tot com es balla les danses, amb l'explicació del per què i si es canta la lletra de la cançó. Res, de moment ho deixem aquí i ben aviat en publicarem un altre. Fins aviat!